Hola, cinquè. Preparats pel càlcul? Comencem. Un mig de 60. Penso. Preparo. Mostro. Un quart de 48. Penso. Preparo. I mostro. 3/8 de 48. Penso. Preparo. I mostro. 2/3 de 15. Penso. Preparo. I mostro. 3/4 de 24. Penso. Preparo. I mostro. Em vaig comprar un llibre de 80 pàgines. Durant 5 dies em vaig llegir 10 pàgines cada dia. Quantes pàgines em queden per acabar el llibre? Repeteixo. Em vaig comprar un llibre de 80 pàgines. Durant 5 dies em vaig llegir 10. Em vaig llegir 10 pàgines cada dia. Quantes pàgines em queden per acabar el llibre? Penso. Preparo. I mostro. Quants tomàquets hi ha en 50 caixes de 60 tomàquets cada una? Quants tomàquets hi ha en 50 caixes de 60 tomàquets cada una? Penso. Preparo. I mostro. La meva tieta Marta té un any menys que el doble de la meva edat. Si tinc 12 anys, quina edat té la meva tieta? Repeteixo. La meva tieta Marta té un any menys que el doble de la meva edat. Si tinc 12 anys, quina edat té la meva tieta? Penso. Preparo. I mostro. I fins aquí la sessió d'avui. Ens veiem demà. Adéu.